Bon dia a totes i a tots i benvingudes a la darrera sessió clínica que tindrem abans de l'estiu. Ja sabeu que aquesta serà l'última, ho reprendrem després a l'octubre. Avui estarem parlant de com emmalalteixen infants i adolescents arrel de les situacions crítiques. Jo, malgrat el nom que apareix aquí, evidentment no soc Jordi Riba, ell no pot estar avui amb nosaltres. Pels qui no em coneixen, soc Vera Catanyo, la responsable de comunicació de la Fundació Eulàlia Torres. I llavors us explico breument la dinàmica que tindrem abans ja de donar pas a la nostra ponent. Us demanem als que esteu en imatge, que us veieu en pantalla, que silencieu els vostres micròfons, veig que la majoria ja ho té, per evitar sorolls que ens puguin distreure. I comentar-vos que la sessió està previst que duri aproximadament una hora i després, com sempre, deixarem els darrers 20 minuts per poder fer una mica de debat, plantejar preguntes, el que vulgueu. Podeu utilitzar el xat, podeu anar deixant allà les vostres impressions i ho llegirem després cap al final. I si no, també tindreu l'opció, els que us veieu en pantalla, d'aixecar la mà per també poder intervenir, però com us dic, això serà més de cara al final. La sessió està sent gravada, després podrem recuperar tot aquest material i em sembla que no em descuido res. Així que, sense més, li donaré pas a la meva companya, la Núria Beà, pediatra del CDIAP de Gràcia, que farà una breu introducció del tema i de la nostra ponent. Endavant, Núria, quan vulguis. Gràcies, Vera. A veure, jo tinc el gust de presentar-vos a la doctora Alicia Álvarez García, a la que vaig conèixer molt breument en una reunió de feina i que, mentre esperàvem, em va explicar una mica què es dedica. Jo no sabia ni que la seva unitat existia. I el que em va explicar em va semblar interessantíssim i vaig pensar que seria que ens podia interessar a tots conèixer la unitat, la manera de treballar. Recordo, Alicia, que vam parlar un moment de estàvem en plena pandèmia, de fet, li deia en broma, que és la primera vegada que li veig la cara sencera, i em va explicar, em parlava de la pandèmia com una situació de crisis repetides i crisis sumades, em va semblar molt interessant, i d'això va venir la qüestió de proposar-li si ens volia venir a explicar la seva feina en una sessió clínica oberta. Llavors, no li vull restar temps, per tant, us presento els seus crèdits. La doctora Alicia Álvarez García és doctora en Psicologia Clínica per la Universitat Autònoma de Barcelona i és postgraduada en Psicologia Integradora per la Universitat de Girona. És experta en memòria emocional traumàtica pel Col·legi Oficial de Psicòlegs de Biscaia. Està capacitada com a psicòloga d'urgències i emergències pel Col·legi Oficial de Psicòlegs de Catalunya. Està reconeguda com a experta en psicologia d'emergències i catàstrofes pel Consell General de Col·legis Oficials de Psicòlegs. A part d'això, té moltes altres titulacions i formacions que no tenen a veure amb el tema que ens presenta. Ja li he dit que no ni us ho explicaria, està en el comunicat que vam fer de sessió clínica oberta, perquè si no li restaria molt de temps. Alicia, gràcies per ser aquí. Gràcies a vosaltres. Gràcies a la Fundació per convidar-me avui a parlar sobre aquest tema i us vaig a compartir pantalla perquè veieu una mica. Vale. Vale. Primer de tot, dir-vos que el tema d'avui, òbviament, pel públic que sou, versa sobre infants i adolescents, però que tots som susceptibles de malaltir després de veure segons quines situacions. Llavors, com que això és així, la nostra unitat va sorgir d'aquesta necessitat. Nosaltres, jo treballo a la unitat de trauma, crisis i conflictes de Barcelona, estem situats o emmarcats dins de la Universitat Autònoma i ens dediquem, quasi en exclusivitat, a gestionar situacions crítiques o que tinguin, involucrin grans quantitats d'estrès. Aquestes situacions, bàsicament, nosaltres amb el que tractem és trastorn d'estrès agut i trastorn d'estrès posttraumàtic. Nosaltres intentem que la gent no malalteixi degut a que hagi hagut una situació d'un estrès anormal. I no només la gent, no? Ara us he dit infants, adolescents, els adults, però també organitzacions, equips, comunitats, societats. De fet, Espanya és una societat traumatitzada. Llavors, nosaltres què intentem? Intentem, a través de les assistències que fem o la consultoria amb empreses, generar un know-how, una base de coneixement, per després poder fer formacions com la d'avui
entrenar persones de cara a què? De cara a que puguem abarcar totes les fases d'una situació crítica o d'una emergència. Una prèvia, no? Abans de que passi res, nosaltres fem una tasca preventiva important, com això, capacitant, formant a la gent, entrenant-los, augmentant la seva resiliència. Després, durant la fase d'impacte, quan està passant l'emergència, fem una tasca assistencial i de gestió de la situació crítica. Després, tota la part de recuperació, justament una mica, no? El part del que explicarem avui de com fer que la gent no malalteixi, o els nostres infants, en aquest cas, que no malalteixin després de viure una situació impactant. I gràcies a tot això, fem una recerca, ajuntem tot el coneixement que anem adquirint per després poder-lo retornar a la societat. Això és bàsicament el que ens dediquem. Avui us parlaré. Començarem per què és una situació crítica, això que estic dient tota l'estona, què és un esdeveniment potencialment traumàtic. Us compartiré el model de trauma amb el que nosaltres treballem. Inclourem les reaccions que tenen infants i adolescents després de viure una situació d'aquestes característiques. Quins fets perjudicaran o ajudaran a la recuperació que podran tenir els nostres infants i adolescents. Una breu pinzellada de les intervencions que a dia d'avui s'estan veient més efectives, que això suposo que ho teniu molt per la mà, però farem una breu pinzellada. I, finalment, quatre pautes de com podem incloure les famílies dins de tot el procés assistencial i de recuperació dels nanos. Comencem, doncs, definint què són les situacions crítiques susceptibles de fer que els nostres infants i adolescents emmalalteixin. Veureu al llarg de l'explicació que utilitzo l'expressió situació potencialment traumàtica o esdeveniment potencialment traumàtic. Això és perquè no hi ha situacions traumàtiques per se i que ho siguin per tothom. És cert que hi ha algunes característiques que són comunes a aquest tipus de situacions, però dependrà molt de la persona, després ho veurem, el fet de que ens facin emmalaltir o tinguem una recuperació o una altra. Normalment són característiques, les característiques comunes que tenen són situacions que són inesperades. Són coses que trenquen d'alguna manera amb les nostres creences més core, amb els nostres valors principals que tenim com a persones. Segur que en algun moment heu sentit expressions com però com m'ha pogut passar això a mi? Aquestes coses no haurien de passar, no m'ho mereixo. D'alguna manera, aquestes situacions ens confronten amb el que pensem o pensàvem fins aquell moment que era la vida o com havia de ser la vida. I en aquest mapa que tenim, hi ha coses que no tenen cabuda. Aquestes coses que no tenen cabuda són les situacions potencialment traumàtiques. Què passa? Que com que fan trollar la nostra seguretat, se'ns trenquen els esquemes i perdem la capacitat una mica de planificar, de projectar-nos. En el fons, tots sabem que no controlem res, que és una falsa sensació de seguretat el que tenim, però la necessitem per poder funcionar amb normalitat en el nostre dia a dia. De fet, sabeu que la incertesa és el pitjor enemic del nostre cervell. Amb una incertesa constant, emmalaltiríem molt més ràpidament perquè acabaríem amb certa indefensió apresa, no? Acabaríem desenvolupant certa sintomatologia de que no, hi ha, no podem fer res per canviar les coses, de que no controlem res, de que fem el que fem no valdrà la pena, no? Llavors, tot i que sigui falsa, la necessitem per funcionar de forma adaptativa en el nostre dia a dia. I una altra cosa que cal destacar és que l'important de tot això és la vivència que tingui l'infant o l'adolescent. La vivència del que està passant, de les conseqüències que tindrà allò que està passant o amb el que el confronten. Això vol dir que una de les característiques que comunament s'ha associat o al llarg de la història del diagnòstic s'ha associat amb les situacions potencialment traumàtiques, com seria la por, no és una condició sine qua non. O sigui, pot ser-hi o pot no ser-hi, però no ha de... No, o sigui, pot ser una situació potencialment traumàtica sense que generi una por intensa en els nostres infants i adolescents. Això ens deixa que hi ha moltes situacions que poden ser potencialment traumàtiques i poden ser més o menys grans. De fet, poden ser esdeveniments massius, amb una gran afectació que farà que
no només la situació, sinó els recursos per fer-hi front segurament es vegin afectats i la gestió del tot plegat es pugui complicar, o poden ser situacions més concretes que afectin a un grup reduït, a una família, no? Les dues tenen avantatges i inconvenients a nivell de com es gestionen, a nivell dels recursos que hi ha disponibles, a nivell de com reacciona la societat i l'entorn per fer front a aquesta situació. Exemples n'hi ha molts. Aquí n'hi ha uns quants. L'important o que estic segura que tots vosaltres, si penseu en la vostra pròpia història de vida, podeu identificar esdeveniments potencialment traumàtics. Fins i tot alguns considerats positius socialment, com una jubilació o el naixement d'un fill, poden ser aconteixements potencialment traumàtics. En infants i adolescents hem de fer un exercici de mentalització i si hem vist que són esdeveniments que comporten pèrdua, que comporten dany, que comporten trencament, haurem de pensar en aquest tipus d'aconteixements que no només danys o pèrdues físiques, sinó danys o pèrdues emocionals, és a dir, qualsevol situació de bullying, un rebuig amorós en els adolescents, el trencament d'una amistat, un mal resultat acadèmic. Vull dir, són situacions que potser com a adults ja les tenim més assimilades, doncs és més fàcil d'integrar, però en canvi, en etapes més primerenques, es podrien viure d'una manera que acabessin desenvolupant sintomatologia o, com a mínim, al principi veuríem certes reaccions. Heu de tenir en compte també que en infants i adolescents es dona un fenomen que en adults també es dona, però en infants i adolescents es dona molt més, que és la traumatització vicària. Es dona molta més freqüència que en adults perquè al final els nens estan a càrrec de les figures de referència i aquesta traumatització vicària implica que poden desenvolupar símptomes d'estrès posttraumàtic si les figures de referència presenten la patologia. Us podeu imaginar que els estudis més guais estan fets a Estats Units amb excombatents de la guerra de Vietnam. Però és important tenir-ho en compte, perquè potser no som capaços d'identificar, sobretot amb nens més petits, un aconteixement vital estressant, un esdeveniment vital estressant, que ens pugui fer pensar en... De fet, tots sabeu, i això millor que jo, que un dels criteris diagnòstics és identificar el succés per poder fer un diagnòstic diferencial correcte. Llavors, potser amb nens no el trobem, però... Llavors, si veiem que els pares sí que tenen, tot i que no tinguin el diagnòstic, però veiem que tenen una afectació, veiem que hi ha un possible diagnòstic, potser els nens estan patint de traumatització vicària. I això també implica que són molt susceptibles també a la traumatització secundària. És a dir, estar exposat a imatges o continguts potencialment traumàtics a través del que sigui, de xarxes, de televisió, no? Quan ens exposem de forma continuada a aquesta mena d'estímuls, us estic parlant d'infants i adolescents, però també ens passa a nosaltres, als adults, podem generar aquesta traumatització secundària. En adults, que a vegades és més fàcil de veure-ho, en periodistes, per exemple, es veu moltíssim, no? En periodistes que cobreixen segons quins tipus d'esdeveniments o amb els moderadors d'internet, de continguts d'internet. I amb infants, per exemple, us explicaré, no tant amb infants, amb adolescents, que amb els atemptats de Barcelona vam atendre adolescents, va atendre a moltes persones, però un dels fenòmens que vam veure és que hi havia molts adolescents que de tant veure-ho a televisió, d'estar tan exposats, havien desenvolupat símptomes d'estrès agut. No és tant, en aquest cas, sobretot pensant en infants i adolescents, que estiguin exposats a això de forma continuada, que també, sinó també hem de tenir en compte que no tinguin l'acompanyament adequat a... És a dir, llavors aquí hem de poder discernir entre que ho han vist sense una explicació, sense un acompanyament, sense una guia del que estan veient, i després que hagin pogut estar exposat a coses, que ara pensareu, això és molt més obvi, no? És molt més fàcil d'entendre, com estar exposat a situacions de violència masclista, encara que ells no rebin la violència directament física, però veure situacions repetides de violència, fins i tot si no són físiques, violència psicològica com una altra persona a l'ambient de la llar, o negligències cronificades on no hi ha aquest acompanyament i estan exposats a aquesta sèrie de coses. I el més important, al final, és saber per què, no? Quin és el mecanisme que fa que tinguem una indigestió cerebral, entre cometes, i algunes d'aquestes situacions ens costin més de pair.
El model que veureu ara, que us explicaré, és un model basat que inclou emocions, biofisiològic, no? No és tant un model instaurat, sinó és l'adaptació de com nosaltres treballem amb el trauma. Identificareu tot el que us explicaré, realment ja ho sabeu per formació. El punt és poder-ho integrar i donar-li un sentit, un tancament, no? Al final veure que és com un model circular perquè puguem entendre d'on surten la sintomatologia, d'on surten les reaccions en un inici i d'on surt la sintomatologia. Llavors, davant d'una situació estressant, sabeu que s'activen els mecanismes bàsics de gestió del perill i de la supervivència. Tots els mamífers ens passa el mateix. La situació potencialment traumàtica activa fortament l'amígdala en el moment d'impacte. L'amígdala, segons la seva funció, sabeu perfectament, no?, que ens ha de garantir d'alguna manera la nostra supervivència i per fer-ho reté detalls, imatges, sons, olors fins i tot, i els emmagatzema. Què passa? Us explicaré un exemple que m'encanta d'un company de l'equip que ell sempre l'explicava fins que li va passar de veritat i llavors el va deixar explicar. És com si, imagineu-vos que vosaltres arribeu a casa vostra per la nit, us aneu al llit i quan aixequeu el llençol per ficar-vos al llit veieu una figura sinuosa a sobre del matalàs. Teniu un ensurt, no? Què ha passat en aquest moment? La vostra amígdala ha identificat algú que no sabia exactament què era i ha començat a recórrer el vostre cervell en busca d'informació, que és això amb què ho puc comparar, què està passant. He de reaccionar, he d'activar algun mecanisme de... No? He d'activar l'hipotàlem perquè activar els mecanismes de defensa, fugida, atac, congelo, què faig, no? De cop i volta, l'amígdala identifica allò com un mitjó i vosaltres us tranquil·litzeu. Això són segons, no? I tu penses, que tonta, però el cor et va sent, has perdut una mica la respiració. Vale, us he dit que fins que li va passar, perquè un dia ell realment tenia una serp a dins del llit i va ser un susto important. Llavors, això és el que ens passaria normalment. Quan és una situació totalment anormal, recordeu-vos que estem parlant d'un estrès anormal, d'algú que no hem viscut, algú inesperat. L'amígdala s'atabala, diguéssim. S'atabala i intenta emmagatzemar al màxim totes aquelles coses que pensa que en un futur li poden ajudar a identificar allò i tenir una resposta adequada per aquell moment. Perquè com que és algo que no ens ha passat... El problema quin és? Que aquesta sobreestimulació o sobrecàrrega de l'amígdala bloqueja l'acció de l'hipocamp. L'hipocamp és bàsic de cara a poder emmagatzemar els records, no? Allò que anem vivint com a records en la memòria. Per tant, la nostra memòria no pot integrar la informació que està rebent de l'exterior perquè l'amígdala té masses coses en un discurs temporal. No pot fer aquest timeline, que si vosaltres intenteu abocar qualsevol cosa que us hagi passat, ho veureu com una pel·lícula. Sabeu que passos d'anar endavant, d'anar endarrere, intentant recordar-vos si és molt llunyà, potser no sabeu d'on veníeu, no? Però sí que més o menys tindreu un record construït tipus això, tipus pel·lícula. El problema de que no siguem capaços d'integrar això com una pel·lícula fa que cada vegada que percebem imatges, olors, sons semblants als de la situació, no, el que serien els reminders en anglès, que en català i en castellà tenen molt mala traducció, no? Perquè recordatori és com el dels funerals, si diem gatillador, detonador... Bueno, és igual. El fet és que quan rebem aquests estímuls, la nostra amígdala genera una falsa alarma, una intrusió. Tornem a viure allò que ens va passar i que ens va generar tant malestar. I reaccionem, aquí sí, amb por intensa. Però ja no estem allà. Estem en un altre moment de la nostra vida, al cap d'unes setmanes, al cap d'un mes. Com que ens passa això i ens espantem molt, de Déu meu, m'està tornant. Molta gent et diu, pensava que m'estava... Quan els expliques tot això, diu, pensava que m'estava tornant boig. I dius, no, senyora, és una reacció normal, no pateixi. Però
El mecanisme normal és que ens espantem moltíssim perquè, és, a més, una sensació de descontrol total i absolut. No podem controlar que ens vinguin aquestes imatges, no podem tornar, evitar tornar a sentir tot això. Llavors, el que intentem és evitar allò que ens ho genera. Comencem a fer aquestes, aquestes evitacions perquè, en el fons, ens genera molt malestar. Evitem qualsevol estímul, però aquesta evitació, tot i que no és la nostra intenció, reforça les falses alarmes. Perquè l'amígdala no acaba de tenir la informació suficient de ei, no passa res, ja no estàs en aquella situació, hem de poder integrar-ho i viure estímuls, olors, colors que siguin semblants i veure que darrere no hi ha res perillós. Llavors, aquestes falses alarmes de l'amígdala amb tota aquesta, tantes informacions que està tenint, bloquegen l'hipotàlem. Llavors, no tenim gaire clar com respondre a allò. I comencem a tenir respostes de tota mena. Cadascú amb les seves estratègies seran diferents, però tot depèn de la forma que tinguem d'enfrontar-nos als perills, les que hem dit abans. Però s'instaura llavors una sensació, unes reaccions d'hiperalerta. Com seria una por intensa, ens fan estar en alerta continuada. Evidentment, això ens comporta un deteriorament funcional, un embotament afectiu, un retraïment social, no? De fet, d'hiperalerta hi ha algunes reaccions que són més fàcilment observables. Si penseu en algú que està a la casa alta, no? Que es tanca una porta una mica fort i fa un ensurt, o que sent una ambulància de lluny que es posa com en alerta. Hi ha altres que no són tan visibles, no? Com pues, no dormir bé, això si no t'ho diuen. Llavors, com veieu, aquí es tanca d'alguna manera el cercle, no? Perquè d'alguna manera cada cop tenim més estímuls que ens fan por, cada vegada intentem evitar més, d'aquí neixen, no? Si penseu en comorbilitat, d'aquí neixen les fòbies, no? Que cada vegada anem evitant més coses, les pors ens van creixent i acabem fent, vale? Llavors, d'aquí, de fet, d'alguna manera poden sortir totes les línies de comorbilitat dins aquesta resposta. Això sempre s'ha entès així? No, ni de lluny. De fet, ha anat evolucionant molt. A la pantalla teniu l'evolució en base a, simplement del diagnòstic, en base al DSM, però realment amb els nens encara ha sigut pitjor. És a dir, tot el que s'ha anat instaurant, totes les definicions, ni tan sols s'han anat recollint quan tocava. En els manuals diagnòstics. De fet, aquí veieu que fins al 87 no es va incloure que els nens poguessin patir trastorn d'estrès postraumàtic. Però anem al principi. Al voltant de 1920, sabeu perfectament que Freud ja defineix el trauma psíquic. I ell sí que el defineix d'alguna manera per infants, no? Com aquest trencament de les defenses enfront als estímuls, que en el fons és el que acabem d'explicar, però en aquell moment bueno, no tenia aquesta base biològica. Van passant els anys, a finals dels anys 20 s'introdueix la indefensió, no el desemparament, aquesta situació de no puc fer res contra allò que m'està passant, i s'associa a esdeveniments intensos, greus, inesperats, que sobrepassen aquestes capacitats de defensa. A la dècada dels 40-50, aquí introduïm un concepte interessant que després no s'ha reprès fins ara, que els nervis de la mare creaven nervis en els nens. De fet, s'inclou que els nens també poden sentir aquest terror i ser traumatitzats iguals que els adults i es crea, ja cap a finals dels 50, la primera escala per nens traumatitzats, però s'avalua els pares. Llavors, si lliguem això amb la idea de la traumatització vicària, ho veurem molt més clar, no? Al final, què ens estan dient o què ens estaven dient ja en aquell moment? Escolteu, no només per viure l'esdeveniment intens, sinó arrel de les figures de referència podem generar, es pot generar la mateixa sintomatologia en els nens. Van evolucionar la dècada dels 60, inclouen embotaments psíquics, sensació... És interessant perquè hi ha alguns tipus de reaccions que només es veuen en intervinents. No? En intervinents, que també poden desenvolupar reaccions d'estrès agut, s'inclou el síndrome del Superman, no? Que és aquesta sensació d'invencibilitat. Amb nens, en aquesta època, també s'observen. En aquesta època ja s'introdueix que als nens també els hi pot passar.
avui en dia com ho lliguen? Avui en dia allò que es va detectar que els hi podia passar, tipus, semblant a un síndrome de Superman, avui es confon a vegades amb resiliència. Seguim avançant, no? A partir dels 70 s'inclouen noves sintomatologies, s'inclou el fet de que poden aquests processos de traumatització, que encara no es defineix com a estrès posttraumàtic, poden estar darrere d'algunes morts infantils. No entraré, però sabeu perfectament que les tasses, l'epidemiologia de suïcidis infantils i adolescents no són realistes, com si diguéssim, que n'hi ha més dels que acaben sent recollits. I ja cap al final dels 80 s'estableix, TER estableix els signes i els símptomes del trauma infantil com a tal. Ell fa una altra... Jo he explicat una tríada sintomatològica. Ell parla de quatre clústers o quatre categories que serien els desordres cognitius, un col·lapse absolut amb el desenvolupament, una compulsió de repetició i un contagi dels símptomes. O sigui, entre els nens, el que estableix és que entre nens també es poden contagiar. I a partir d'aquí, el 87, ja surt el diagnòstic d'estrès posttraumàtic en infants i a partir d'aquí simplement es va depurant el diagnòstic. Per tant, és estrany que amb tantes modificacions, amb tantes coses, amb tan poc reconeixement, també s'hagi infradiagnosticat. També us he de dir que en adults també passa. El diagnòstic de TEPS normalment es diagnostica abans la comorbilitat que genera, o sigui, si ha desenvolupat en una depressió, s'ha desenvolupat en un trastorn d'abús de substàncies, no? Es diagnostica abans això que l'estrès posttraumàtic. Aleshores, la nostra definició d'estrès posttraumàtic, la que fa servir a la unitat de trauma i conflictes, és quan les respostes que inicialment ens han ajudat a fer front a la situació s'allarguen en el temps, tornant-se desadaptatives i deteriorant la nostra funcionalitat. Molt simple, molt simple. Partim de que és una cosa normal i acaba sent una cosa disfuncional. Aquí ho podeu veure amb temporal, de forma gràfica. Tenim el moment d'impacte, on encara estem sota els efectes de l'adrenalina i les primeres respostes de supervivència. I a partir de les 72 hores comencem amb aquestes reaccions d'estrès agut, que són molt similars, iguals, que les que veurem després en l'estrès posttraumàtic. Quin és el quid de la qüestió aquí? Haurem de veure la temporalitat, que és el que ens marcarà el criteri diagnòstic, i la intensitat de les mateixes. Veure que hi ha dissociació al TEA i no al TEP, no perquè el TEP no en pugui haver-hi, sinó perquè en el TEA és molt important detectar-lo, ara que ens indica molt pitjor pronòstic de cara a emmalaltir. Dos coses importants. Hi ha vegades que la sintomatologia disminueix, no? Nosaltres veiem o creiem que està disminuint i arrel d'un petit estressor que no està relacionat o perquè no ho havíem integrat correctament, al cap d'un temps veiem un empitjorament. Seria la línia taronja que baixa i la vermella. Llavors, això és normal? Bueno, direm que és freqüent. De fet, molts estudis últimament, una de les coses que plantegen és que, sobretot amb infants, es poden veure les conseqüències al cap d'un mes, dos, seria com unes reaccions demorades. En aquests casos, normalment es considera, com que el moment de trencament es considera el de l'impacte, on quan ha passat l'esdeveniment, es considerava directament estrès posttraumàtic. Potser no hem tingut diagnòstic d'estrès agut, no hem fet intervenció perquè pensàvem que no hi havia hagut afectació, no havíem fet aquest seguiment preventiu, però en canvi el nen, l'adolescent, ha emmalaltit. I després una altra consideració important. Veureu que a baix a la dreta teniu una fase que posa resolució. Supermaco. La teoria diu que quan una persona arriba a aquesta fase és perquè hi ha trobat un sentit aquest esdeveniment dins de la seva vida. No vol dir que li sembli bé, no vol dir que n'estigui agraït o que sigui positiu el que li ha passat, però que el pot situar de forma coherent en la seva línia. No tothom arriba aquí i no és l'ideal, però no és necessari per poder dir que una persona ha integrat correctament el que li ha passat. De fet, un dels últims estudis que he llegit parlava sobre el creixement posttraumàtic, no? I no només parlava d'aquesta resolució que us acabo d'explicar jo ara, que és la que
en la literatura fins ara es parlava més, sinó que ells parlaven d'un creixement posttraumàtic en el qual hi havia una reestructuració positiva dels valors, de les creences, de les motivacions, fins i tot dels objectius vitals. D'alguna manera, els autors concloien que el funcionament posterior, no, qui arribava a aquest creixement posttraumàtic, presentava una millor execució i un millor funcionament que la resta de persones que havien passat per aquesta situació o fins que ells mateixos abans d'haver tingut aquest esdeveniment a les seves vides. Però aquest model, vale, aquest seria com el model estàndard, el podem adaptar. El podem adaptar a esdeveniments com la Covid, en el qual hi ha múltiples impactes i, per tant, la recuperació es dilata amb el temps, no? I d'alguna manera es complica perquè no tenim per què, a veure, no ens té per què haver donat temps a recuperar-nos del tot entre un impacte i l'altre. I això es veu molt més clarament si apliquem el mateix model a un conflicte bèl·lic com el que estem tenint ara a Ucraïna. En un conflicte com el d'Ucraïna, podem veure que no només es dilata, sinó que els llindars de recuperació són, bueno, més complicats d'assolir. Cada vegada l'impacte fa que tinguem unes reaccions més intenses perquè el nostre cervell no ha pogut recuperar-se i parteix d'una línia basada. A part, en un conflicte bèl·lic també podríem posar, no?, diferents tipus d'estressors associats a aquests esdeveniments que compliquen la recuperació. Concretem, què veurem en els infants que ens portarà a pensar que han viscut una situació potencialment traumàtica o que estan gestionant una vivència que els ha desbordat totalment els seus recursos? Això és general, després mirarem atentament per franges d'edat, però sempre hem de tenir al cap com aquesta tríada simptomàtica, no? Tota la part de reexperimentació, les intrusions que hem dit, aquests poden ser en forma de malsons, amb aspectes més o menys encoberts de la mort, de monstres, de catàstrofes. A més, en els infants, no, els nens, poden presentar estats... Ara els recuperarem la dissociació perquè és important parlar-la com en exclusiva. Però poden presentar alguns estats dissociatius en els que repeteixen la situació traumàtica a través d'ensomniacions diurnes, a través de conductes reactuadores, iguals o similars, no tenen per què ser exactament iguals que la situació traumàtica. A vegades ho dibuixen moltíssim. Hi ha alguns estudis que diuen que no tenen flashbacks com a tals, que sí que tenen intrusions, que poden tenir imatges, però que no acaben de tenir tota la experiència com la tindria un adult. Bueno, us ho deixo com a... També es dona una intensificació de la sintomatologia i de qualsevol sintomatologia que poguessin tenir abans i hipersensibilitat a estímuls de l'entorn. Òbviament, el que hem explicat en el model. I és el que us he dit. Tota aquesta reexperimentació es pot experimentar, o sigui, la poden patir al cap d'uns mesos o fins i tot d'anys. Faríem diagnòstic directe de trastorn d'estrès posttraumàtic. No, aquí no. Al cap d'un any comença a tenir sintomatologia de reexperimentació, sintomatologia. Direm que té estrès posttraumàtic, no direm que té estrès agut, òbviament. Passem a l'hiperalerta. Com es manifesta aquesta? Bueno, totes la sabeu, no? Però dificultats per conciliar la son, per mantenir-lo, hipervigilància, respostes d'ensurt, d'irritabilitat, dificultats de concentració per acabar una tasca. Després és interessant també compte que respecte als canvis en la gestió d'agressivitat, en els casos més lleus s'observa major irritabilitat o por a perdre el control i en els més greus directament són exclusions imprevisibles o una inexpressivitat, una incapacitat per expressar el sentiment de ràbia. Evitació. No només que no vulguin contacte, com ens passa amb els adults, sinó que perden habilitats, fan totes aquelles regressions, totes les habilitats adquirides recentment. Tornen a tenir por a la foscor, això és igual a tant la que estiguin, eviten parlar del que ha passat, eviten activitats, sorgeixi el record, poden tenir episodis d'amnèsia total o parcial, problemes amb la memorització, problemes amb la seqüència dels fets,
sí que veurem que segons quines edats, en comptes d'habitació fan una reexposició constant al succés, no? I tenen com moltes preguntes i volen aclarir moltes coses. L'embotament emocional o l'anestèsia emocional que hem parlat es manifesta aquí a través d'una disminució dels interessos, una inhibició conductual. Aquí veiem el mateix que veiem amb altres trastorns, no? L'aïllament, la disminució de la capacitat per sentir emocions, no? I també, això també ens passa als adults, fantasien idees d'un futur desolador. És a dir, qualsevol tipus de projecció que siguin capaços de fer en funció de l'edat que tinguin, la veuen negra. Llavors, la dissociació. La dissociació és important perquè amb nens es dona molt més que amb adults. De fet, els estudis diuen que amb nens menors de 3 anys és un 100%. O sigui, que amb nens de fins a 17 anys tenim un 50% de símptomes de símptomes dissociatius relacionats amb sintomatologia psicòtica, ¿vale? Però que per nens menors de 3 anys els estudis diuen que això és del 100%. Llavors, centrem-nos llavors amb els preescolars. Els preescolars, davant d'un estímul amenaçador, no seran capaços segurament d'escapar o atacar, ¿vale? Penseu en els tipus de resposta davant d'un perill. Per tant, activaran l'estratègia que plorar. No hi ha una altra. És la forma que tenen de cridar a la figura de referència, que és qui els pot salvar i que sap què fer en una situació de perill. Ells no tenen encara desenvolupat això. Si no responen, no? Si no responen amb una contingència adequada, òbviament, està dins del vostre cap ara mateix, indefensió presa. Una indefensió presa intensa. Llavors, què passa? Que a vegades comencen a no reaccionar, no? I aquesta no reactivitat emocional sovint és interpretada erròniament com a resiliència o resistència, no? Del nen, aquests de contacte. No, és simplement que, per lo que sigui, perquè en aquell moment no, o perquè quants, ha après que no li servirà de res. Això no és bo i ho hem de poder detectar. Aquests nens que no són, que ells senten que no estan sent protegits, activen reaccions dissociatives. Activen reaccions dissociatives que, com les podem identificar o com les podeu veure? Indiferència, evitació, embotament, que estiguin ensimismats, desrealització, bueno, tot el que sabeu que és la dissociació. Nens que semblen com robotitzats, distrets. A vegades veiem una reacció quan són una mica més grans, no? Que és el freezing, que seria com una reacció que combina l'hiperarousal, no? De tot el impacte del moment amb la dissociació. Què els hi permet això? Organitzar la resposta. Llavors es queden com congelats, surten d'aquell moment i estan, o sigui, d'alguna manera no reaccionen a res que els diguem. Què ens pot passar aquí? El mateix. Algú pot arribar a pensar que estem davant d'un nen oposicionista. No, o sigui, realment, moltes de les coses que us estic dient són coses que heu vist, potser fins i tot li podeu posar cara a el que us estic dient. I estic convençuda que la major part de vegades ho identifiqueu correctament, no? Llavors, el punt és estar sempre alerta per poder mirar-ho des de diferents perspectives. Llavors, com us deia, aquesta sensibilització neurobiològica porta associats símptomes somàtics, depressius, psicòtics i els psicòtics, sobretot, són els que estan més presents, no? El que dèiem abans, un 50% abans dels 17 anys i un 100% per sobre dels 3. A què també està associat això, no? Sabeu que a nivell cerebral, els opioides estan involucrats amb els símptomes dissociatius. Però, clar, els nens, en un moment determinat en els que el mecanisme no se'ls està activant com ells, no? Com estan acostumats, també poden trobar formes artificials d'estimular la liberació d'opioides. Pensa mal, autolesionant-se, no? Donant-se cops, com sigui. I veurem aquests mecanismes quan estan sota pressió, sota angoixa, quan els veiem normalment. A l'etapa escolar, si creixen ja una mica, la resposta emocional dominant és l'hiperarousal,
Per què? Perquè aquí ja han desenvolupat o ja estan desenvolupant una defensa de lluita fugida. Per tant, no seran tan normals o tan exteses, o no hi haurà un risc tan alt de veure la dissociació. Anem per parts. Comencem amb les reaccions dels nadons. Els nadons més petits, vale? Els primers mesos. Què és important? És important que sapiguem que poden haver-hi alteracions en els 6 estats que presenta un nadó. Recordem que els 6 estats que pot presentar un nadó són son profund, son lleuger, endormiscat, alerta, alerta activa o alborotada, no sé com dir-ho en català, i plor. Vale? Llavors, si bé és cert que podrem observar sobretot signes d'alerta en els 3 estats awake, en els 3 estats on estigui el nen despert, alerta o plorant, respecte als altres, podem veure diferències en els patrons, que estiguin menys temps en son profund, que siguin més susceptibles als sorolls, a les llums, que els costi més mantenir-se en un estat tranquil, que de seguida es posin en un estat endormiscat i que no siguin capaços d'estar tan alerta. No? Vull dir, veurem diferències en els períodes en els que poden mantenir cada estat. De fet, no, una de les coses, bueno, després ho direm, no? Però una de les coses molt interessants de fer amb les famílies és poder-los explicar a les figures de referència aquests estats i que puguin apreciar si el nen està en un estat o un altre, perquè si no és molt fàcil dir, oh, és que se passa el dia o llorando o durmiendo. No, calma. És important poder veure tot el rang d'estats que pot tenir un nadó i quan podem interactuar amb ell de forma efectiva. Llavors, què és l'important? L'important és que normalment quan ens vinguin a consulta o si hem d'ensenyar als pares, hem d'aprendre a llegir el nadó. Els pares, òbviament, seran les persones que més sabran d'aquest nadó i els hem d'ajudar en aquesta descoberta del seu fill. Llavors, nosaltres d'alguna manera som uns espectadors privilegiats d'aquest aprenentatge de lectura del nen i tot i que segurament ens no seran ells els que ens donin la informació, nosaltres els podem donar algunes pautes per interpretar, com a mínim, quan les coses estan sent massa pel petit. I aquestes senyals d'alerta també ens indicaran que està sent, si augmenten, voldrà dir que està sent més susceptible a el que sigui, que hi ha algú que li ha afectat i, d'alguna manera, ha trencat la seva homeostasi. De fet, nosaltres a consulta, evidentment, heu de tenir al cap l'esquema, no, de que pot haver-hi alteracions a nivell autonòmic, motor, organitzacional, als estats, o de resposta a l'entorn, no, de la interacció. Però, més enllà d'això, quan farem una... aprofundirem en la resta d'aspectes, quan veiem que incrementen de forma inusual un canvi en la respiració, que la respiració sigui més ràpida, quan la pell se'ls posa sovint molt vermella o canvia la coloració a trossos, sabeu, en plan arlequín, quan els moviments que tenen són com de roda dentada, no tan espasmòdics, però sí, aquest estil, bueno, segur que els heu vist, no? Com sincopats, quan es posa rígid, quan tensa la musculatura, quan no és capaç de relaxar-se en els braços, singlot, estornuts, badalls, quan tingui així una mica la mirada perduda, no? Quan tanqui els ulls i no estigui en un estat d'alerta maco i a la mínima que ens apropem o ja tanqui els ulls, vale, tot això vol dir que n'està tenint prou. Si aquests signes de que no pot gestionar-ho augmenten moltíssim i no som capaços de tenir un nen amb una alerta adequada sense que es desorganitzi molt, quan veiem que els estats alteren la seva freqüència, que els estats de son profund i son lleuger disminueixen moltíssim i en canvi es passen molt temps endormiscat, quan realment no pot tenir una alerta agradable, no? D'aquestes maques amb els ulls brillants, mirant-nos, seguint-nos, i en canvi tampoc té una alerta com molt moguda que puguem calmar, sinó que de seguida els canvis en els estats són molt ràpids, aquí serà per nosaltres una alerta de que està passant alguna cosa. En preescolar, els preescolars experimenten una confusió molt forta que interfereix en assolir una narrativa coherent. Per tant, què veurem?
una disminució de la verbalització, de les expressions, no? No ens podran tampoc explicar gaire massa, ni tan sols del trauma, no? Del que han viscut. També s'observa a vegades un fracàs en el desenvolupament adequat de la fantasia, no? I aquesta disminució de l'atenció evidentment repercutirà en els processos d'aprenentatge del que estigui fent. Bueno, què veurem? Veurem un nen que, i això és molt important, el que hem de veure, el que ens hem de fixar i el que ens ha de fer saltar les alertes és que hi ha un canvi a partir d'un moment concret. Si el nen abans ja jugava de forma violenta, doncs ja jugava de forma violenta, no vol dir ha empitjorat, abans simplement cridava i ara decapita tots els ninos. Vale, mirem-nos-ho. Però era un nen que abans no jugava i ara tampoc juga. No juga. Ha deixat de parlar? Mirem-nos-ho. No? Evidentment, totes les regressions, com amb la major part de quan treballes amb infants, una regressió sempre és un símptoma d'alerta. No? Llavors, en els dos, però sobretot, no? Conforme més petits ho veurem més, por intensa, dificultat per discriminar les emocions, dificultat per elaborar una resposta efectiva davant el que sigui, no serà coherent la resposta efectiva que ens doni amb l'estímul que s'ha presentat, molta ansietat, molta impulsivitat que interfereix en el seu dia a dia, interfereix sobretot en aquesta etapa en les tasques de cooperació, de descoberta d'ells mateixos, de descoberta d'ells mateixos vers els altres, no? Llavors, hi ha tota aquesta sèrie de coses que veus que van interferint en el seu dia a dia. Evidentment, el joc traumàtic, no? Aquesta repetició quasi compulsiva, no sempre, els agafen com moments. O dibuixar-ho, no? Sempre que agafen paper i llapis, dibuixar-ho, hi ha un punt que els afecta la seva flexibilitat i, per tant, també els afecta la socialització. Doncs cada cop veurem que es van deteriorant més perquè no poden seguir. Si tornem abans a les primeres definicions del col·lapse del desenvolupament que deien els primers autors, bueno, el problema és que les afectacions que presenten, les reaccions d'estrès que presenten si es cronifiquen, interfereixen de forma significativa en totes les seves àrees del desenvolupament i pot ser molt perjudicial. En etapes escolars, vale? Canvis conductuals poden presentar un comportament més agitat, poden perdre la seva autonomia, poden tornar-nos a demanar que els fem coses, poden tornar-nos a demanar, no? O poden, ja no volen menjar sols, ja no, bueno, coses que abans que podrien haver assolit. Parlem de regressions igualment, però més relacionades amb què els hi fem coses. No perquè no sàpiguen fer-ho, sinó perquè volen reafirmar el fet de estàs aquí, la meva figura de referència està aquí amb mi per protegir-me. Perquè, recordem, han tingut una sensació molt forta de desemparament, d'impotència, de manca de control. El que en els adults, d'alguna manera, no? Pensaríem no puc controlar res, no vull fer plans, no vull tal, no vull sortir de casa, tal. Els nens és Déu meu, Déu meu, Déu meu, jo no tinc garantit que la meva figura de referència estigui aquí, sempre. No? I, per tant, la meva supervivència, que depèn d'aquesta persona, no està garantida. Canvis en el patró de comunicació es poden mostrar més callats de l'habitual. D'alguna manera, estan en silenci perquè tenen dificultats per expressar el que ha passat. No és que podrien desenvolupar un mutisme, acabar desenvolupant un mutisme, però al principi és sobretot perquè hi ha una dificultat important d'expressar el que ha passat. Por generalitzada, això es manté, estar sol, anar a llocs desconeguts, sobretot a separar-se dels cuidadors principals, pensaments reiterats sobre l'incident, i aquí és on demanen, bueno, també estan en l'etapa, no? de les preguntes, però hi ha una demanda constant sobre detalls, però sense importància del que ha passat. També hi ha un moment que, sobretot si ha sigut el primer contacte amb la mort, que fan preguntes molt curioses. I és important per poder acompanyar correctament aquests infants a consulta. La tasca consistirà més aviat en una psicoeducació pels pares, no? I, evidentment, si a consulta es dona la situació de que pregunten
o que manifesten alguna d'aquestes verbalitzacions se'ls acompanyarà. Però el més interessant és que a casa també puguin fer això, perquè al final, després veureu, no? Per exemple, amb l'aplicació de primers auxilis psicològics, que és molt important que ho puguin fer les figures de referència. Llavors, preguntes sobre què passa abans i després de la mort, no? Com es passa d'estar malalt a morir-se, coses aquestes. No me'n recordo algunes de nens supermacos, no? I no tindrà fred aquesta nit? Li podem portar una manta? No? Llavors, bueno, recordeu que el concepte d'irreversibilitat no s'arriba fins als 7-9 anys. Per tant, serà molt més difícil d'explicar el procés de la mort amb aquestes edats. Vale. Quan ja són més grans, quins canvis veiem? Aïllament, hiperactivitat, irritabilitat. Aquí sí que en infants considerem que la depressió es manifesta, per exemple, amb més irritabilitat perquè estan més molestos de no sé què. Aquí la irritabilitat no serà un factor, un símptoma clau com a tal, fins que no arriben ja en aquesta etapa preadolescent. La comunicació és difícil, o sigui, vull dir, els preadolescents es comuniquen poc i malament i així en general amb els adults. Però després d'un incident crític, aquest patró es reforça. I es reforça augmentant la importància de la comunicació amb els iguals. Això no hi ha més. Simplement veurem una intensificació d'aquest tipus de conducta. Emocionalment, hem dit irritabilitat, impulsivitat, mal humor com a expressió de tristesa, agressivitat i, cosa que no ens passava abans, que és el mecanisme aquest, no sé si és afortunat o no, però que amb els nens més petits teníem la dissociació, quan ja comencen l'escola, més aviat s'enfaden i lluiten, aquí comencen les conductes de risc per aconseguir l'evitació que en nens més petits, per exemple, simplement dissocien. Molts problemes a nivell d'adaptació escolar. Òbviament, per què? Perquè estan tenint dificultats de concentració que els hi comporten dificultats de rendiment, conductes disruptives, absentisme, al final tenen un malestar que no els hi deixa estar bé on estan i, per tant, comencen a fer el que poden d'evitació a la seva manera. No els hi surt bé i, a més, depèn, si no es llegeix correctament, encara és pitjor. I també trobem canvis en les conductes basals. Trastorns del son, els que vulgueu, i en un sentit o en altre, o hipersòmnia o insomni, canvis amb els hàbits alimentaris, aquí ens poden portar a trastorns de la conducta alimentària. És a dir, així com en nens més petits hem vist que les problemàtiques més grans són dissociació i alteracions fortes en el desenvolupament, que, bueno, que els hi poden condicionar el desenvolupament, a partir d'aquí comencem a veure comorbilitats amb altres tipus de trastorn que són molt més semblants als dels adults perquè són estratègies d'afrontament disfuncionals que ells engeguen. Tot això no vol dir que tots passin o presentin aquestes reaccions, perquè, de fet, ara aquí us he dit, comencen a tenir aquesta comorbilitat de l'edat. Perquè a partir de l'adolescència les reaccions són exactament iguals que la dels adults. ¿Vale? A partir de l'adolescència, la tríada simptomàtica funciona igual que els adults, les estratègies d'afrontament es poden ensenyar i tenen la mateixa efectivitat que amb els adults i les reaccions que trobarem són la continuació d'aquestes que hem trobat pels preadolescents amb augment de tota la comorbilitat associada. Però no tothom li passa el mateix, no tothom presenta, no tothom que passi o presenti aquestes reaccions ha d'emmalaltir. Dependrà de moltes coses. Dependrà de quina resiliència tinguin, de quines estratègies d'afrontament que parlàvem ara els hi haguem pogut ensenyar i de com ha estat la seva vida fins a aquell moment. També és important el grau d'exposició a la situació, entès com la proximitat física i emocional a l'estressor. A més, el trauma és més saber si és provocat per un ser humà. Els nens, els adults també ens costa molt, però al final els nens que l'experiència de la vida no és limitada en el temps i han tingut una altra experiència, és molt pitjor l'impacte si qui el causa és una persona i és voluntari. És a dir, si ho ha fet una persona de forma intencionada, les reaccions seran molt pitjors.
I finalment, la gestió i la resolució de l'incident també és clau. Si han rebut primers auxilis psicològics, si s'han sentit ajudats. Aquest és el model resumit que engloba tots els inputs que hem vist fins ara, no? La història biogràfica, les condicions objectives, subjectives. I això què ens porta? Ens porta a la importància dels factors que incideixen en la recuperació. És important que els identifiquem per potenciar-los i minimitzar l'efecte dels altres. Llavors, us els he dividit en clústers, en grups grans. Evidentment, els sabeu, són els que, bueno, els de la gestió de l'incident, potser ara mateix no és el primer que us ve al cap, però la resta de factors de risc i de factors de protecció, la majoria i la major part de trastorns són, si no iguals, molt, molt similars. Per tant, les característiques pròpies de l'infant i de l'adolescent, el seu context familiar, les característiques de l'esdeveniment en si, no? Bueno, ara us he dit algunes coses que, bueno, referents a l'esdeveniment, ok, la gestió del moment de l'impacte, de l'emergència i com és l'atenció i el seguiment rebuts en els 6 mesos posteriors al moment de l'impacte. Sí, ja sé que us he dit que el primer mes considerarem estrès agut i que a partir d'aquí considerarem estrès postraumàtic perquè és el que diu el manual diagnòstic. Però, bueno, intentarem que, perquè hi ha un punt que si les reaccions estan baixant, no direm que ha desenvolupat estrès postraumàtic, sinó que està evolucionant favorablement i per tant potser no fem el diagnòstic. I el més important de tot és tenir en compte que aquests clústers són exactament iguals i que poden actuar de forma positiva com a factor protector o de forma negativa com a factor de risc, però que són com 2 cares de la mateixa moneda. Al final són factors que incidiran en la recuperació en un sentit o altre. Respecte al nen. Respecte al nen, estructura de temperament, de com és el... quines característiques de temperament, si és sana, factor protector, si ja té problemes adaptatius i de temperament previs, òbviament factor de risc. El tipus de vincle que té aquest infant i aquest adolescent amb les seves figures de referència, és segur o és insegur, desorganitzat? Nivell intel·lectual, específicament i concretament la capacitat per resoldre problemes i el grau de desenvolupament escolar i acadèmic sempre serà un factor de protecció si és adequat al seu moment evolutiu. La cohesió, la comunicació, l'afecte i la preocupació de les famílies dels infants serà un factor de protecció. Si no hi és, serà un factor de risc. Ser noia, us he de dir que és un factor de risc per presentar més sintomatologia, però que els nois presenten un pitjor pronòstic. Per tant, no farem diferències tant respecte al sexe, sinó el que estiguem veient directament. Perquè podria ser que la noia tingués més sintomatologia o una sintomatologia més evident i que, en canvi, qui acabés emmalaltint fos el nano. De fet, els nois tenen pitjor pronòstic perquè són més sensibles als efectes que té l'estrès postraumàtic en el cervell, en el seu desenvolupament. Per això, bueno, és important. I respecte a l'edat, òbviament hem parlat, no? Us he dit els preescolars, terrible, no? Vale. Els menors de 8 anys són més vulnerables a desenvolupar amb malaltia, a desenvolupar un estrès postraumàtic, perquè encara no han acabat de desenvolupar la resposta inhibitòria de la por, llavors hi ha alguns mecanismes que no tenen desenvolupats per moment evolutiu. Respecte al què ha passat, clar, bàsic, si hi ha hagut mort o no, i si la mort ha sigut en la família directa o no, i sobretot si afecta a les figures de referència. Si algú ha resultat ferit, sobretot si ells mateixos han resultat ferits o han perdut alguna part del seu cos. També quin tipus de mort, no? O quin tipus de pèrdua han tingut. Si han perdut la casa o no, si han perdut les joguines, els objectes personals, si la seva escola, si fos una cosa més massiva, no? Si l'escola està sencera, si els seus llocs habituals segueixen sent llocs segurs on poden anar o no. Si han tingut possibilitat de preparar-se
pel que vindria, no? Si són nens que han tingut una bona educació en intel·ligència emocional, si sabem que la seva capacitat de resiliència ha estat entrenada, si, no sé si és un aconteixement que era previsible, no? També que altres, això és curiós, però que altres amics o altres companys del col·le resultin afectats, ho porten millor que si són ells sols, ja un punt, si són adolescents ja ni us explico, però el fet de tenir referents similars amb les mateixes experiències els ajuda. I el grau d'exposició, que ja ho hem dit abans. En general, la gestió és important. És important per les adversitats que poden venir després, com la separació de les figures de referència, dificultats econòmiques que puguin aconteixar a la família en aquestes situacions i que ells, els nens, vegin d'alguna manera minvades les coses que tenien abans, que vegin un canvi en el seu estil de vida o les seves rutines. De fet, veurem que les rutines, recuperar rutines és important. Que estiguin exposats a la situació de forma continuada o el que hem vist abans, no? Et passa alguna cosa i després contínuament ho estàs veient als mitjans de comunicació o que sigui una situació que es manté en el temps. Tot això influirà, evidentment, de la situació pròpiament, al nivell d'activació que hi ha hagut durant la situació, la capacitat de contenció i consol que han tingut les figures de referència en aquell moment, si hem pogut estar o no, i si hem pogut estar, si hem pogut ser traslladats o ens hem pogut anar amb les nostres figures de referència a un lloc segur el més ràpid possible. Quanta informació hem rebut? Quina és la qualitat de la informació? És suficient? És adequada o no? Recordeu lo de la moneda, dos cares, factor de risc, factor de protecció. I si hem sigut capaços com a figures de referència o no, nosaltres a consulta quan tenim a la família, com els hi podem, no, transmetre la importància d'implicar els infants, sobretot els adolescents, però els infants també és important, implicar-los en la gestió d'aquesta crisi. Finalment, el seguiment. Hi ha una cosa que és molt important, que és que la resposta del nen a l'estressor es relaciona directament a la resposta dels pares al mateix. Això ho sabeu. A part que us he parlat de la traumatització vicària, hi ha una associació entre sintomatologia de pares i fills. Evidentment, ho sabeu per formació professional i les persones que estan duients poden pensar tranquil·lament en quan un nen molt petit cau a terra, el primer que fa és mirar la figura de referència. Si la figura de referència s'espanta, és molt més probable que el nen plori que si la figura de referència no s'espanta. Vale? Llavors, què és important? És important i serà factor de protecció o de risc si les figures de referència han disposat d'orientació durant el seguiment, la facilitat que ha tingut el nen, l'adolescent i, per tant, la família de tornar a la rutina i la normalitat el més aviat possible, incloent l'assistència a l'escola bressol, a l'escola, a l'institut, que hi hagi la possibilitat de parlar, de jugar, de representar qualsevol manera els fets. És a dir, sabem que és una reacció d'estrès agut, no l'hem de limitar, l'hem d'acompanyar. I rebre assistència, si han pogut, els nens, els adolescents, les famílies, rebre assistència pels símptomes d'estrès agut, incloent els subclínics. No passa res. Si persisteixen més enllà de les 3-4 setmanes, no? Ja abans us he dit, comença a disminuir, no posarem el crit, no podrem fer el diagnòstic d'estrès posttraumàtic perquè no complirà criteris, ok. Presenten sintomatologia subclínica, se'ls pot ajudar. Genera molt malestar i podem fer que aquest malestar desapareixi. I amb tot això, us vull parlar de la resiliència, que òbviament tots n'heu sentit a parlar i la tenim com supermanoseada, és un d'aquells conceptes de la psicologia que estan prostituïts, tot i que prové de la física i es refereix, com tots sabeu, a la qualitat dels materials de recuperar-se d'una quantitat de pressió determinada sense perdre la forma original. Una esponja és superresilient, mentre que un vidre no, perquè sota certa quantitat de pressió es trenca. Aplicat a la psicologia, evidentment es va estudiar amb presoners de camps de concentració i com uns es recuperaven amb més o menys seqüeles. I això ha evolucionat a que és una capacitat, la resiliència és la capacitat de superar una situació altament estressant o potencialment traumàtica sense patir seqüeles.
Això què implica? Implica que si és una capacitat es pot entrenar. Podem fer que els nostres infants, si veiem que tenen alguns factors de risc, si veiem que poden tenir, com tots tindrem aconteixements potencialment traumàtics al llarg de la nostra vida i els tenim a consultes, podem preparar, podem entrenar perquè treballin la seva resiliència, podem treballar amb les famílies perquè tant el nen, l'adolescent, la família siguin més resilients i tinguin estratègies d'afrontament més efectives. Tot això que podem fer. Hi ha diferents intervencions. Hi ha diferents intervencions per grup poblacionals i per característiques concretes. Aquí només us presentaré les que a dia d'avui semblen més efectives. No vol dir que siguin les úniques ni les que s'hagin de fer servir sí o sí. Són les que, sobretot amb infants i adolescents, a dia d'avui s'han vist les més efectives per treballar la integració d'un esdeveniment potencialment traumàtic. Vale? No estic parlant de tècniques en general, simplement centrats en això. Veieu el mateix esquema que hem vist abans, vale? Perquè es feu una idea general de les diferents intervencions i el moment temporal idoni per aplicar-les. Com veieu, hi ha tècniques que estan més recomanades a la fase d'impacte, just i just en els dies posteriors, perquè, de fet, aquí estem en una fase que no han emmalaltit i estem treballant per tal de que no ho facin. De la mateixa manera, a la vostra dreta, les tècniques de seguiment... sense anar-vos en tan lluny a la dreta, però de l'estrès agut, les tècniques de seguiment preventiu el que ens ajuden és a reduir el malestar causat per les reaccions d'estrès agut. Què hem dit que són normals? Que les hem de deixar passar, les hem de, no? Les hem d'observar, veure com evolucionen, però en genera molt malestar. I podem ajudar els nostres infants i adolescents a que no ho passin tan malament mentre el cervell va treballant i aquestes respostes, aquestes reaccions van disminuint. Un cop ja tenim instaurat el TEP, que ha fet aquí, no?, una mica de marge, alguns estudis que diuen que després del mes d'estrès agut encara tindríem alguns mesos de el que ells anomenen estrès posttraumàtic agut, però bueno, DSM, estrès posttraumàtic un cop el tinguem instaurat, aplicaríem tècniques que ens permetin treballar la sintomatologia concreta que presenta que està sent disfuncional per ajudar el cervell a integrar i que el que ens ha passat i que acabi sent un record com qualsevol altre i que puguin tornar a tenir un funcionament adaptatiu. Punto. El TEP es supera. Hi ha moltes vegades que sentim que, evidentment, l'estrès posttraumàtic és un trastorn crònic si no té el tractament adequat. Sí, però amb el tractament adequat. Nosaltres a la unitat hem tractat a gent que venia de la guerra de Bosnia-Herzegovina, que portava anys de trauma complex. Es pot revertir, no? I, bueno, ho deixaré aquí. Primera fase, impacte. Primers auxilis psicològics. No entraré en explicar-vos molt les tècniques, perquè, de fet, cada tècnica seria una formació en si, vale? Però perquè us feu una idea. Es treballa proporcionant en els primers auxilis psicològics un entorn segur, oferint informació de qualitat sobre el que ha passat, facilitant que les persones afectades, no? que els nens, en la seva mesura, puguin prendre decisions, que aquí també, no? treballaríem amb qui sigui que hagi hagut de gestionar la situació, pares, avis, qui sigui. Fases amb nens, molt fàcils, són 5 fases. Contenir, calmar, informar, adaptat a l'edat que tinguin, normalitzar i consolar. No entraré perquè ens allargaríem massa, però estic convençuda que podeu trobar molts cursos de primers auxilis psicològics de gran qualitat. És important saber que les famílies normalment tenen com un punt aquest de que volen estar a prop del que ha passat. Però sí que és interessant que puguin estar el més a prop possible, però en un lloc segur. Potser que no vegin directament el que estigui passant, que estiguin en un lloc que no els generi descontrol, que no els generi caos, que no els generi que encara estan en perill d'alguna manera. I sobretot que tinguin les necessitats bàsiques cobertes. Psicoeducació. Aquí la podem fer adaptada. De fet, la psicoeducació es pot fer tant individual com grupal. Va superbé. L'hem fet moltes vegades amb adolescents i funciona a les mil meravelles.
Però es pot aplicar en qualsevol grup d'edat. També l'hem aplicat amb nens molt petits, amb escoles amb nens més petits, i també funciona bé. L'únic que hem de ser conscients és que l'hem d'adaptar al grup poblacional obvi que tinguem davant. S'explica el que ha passat, el que sabem fins al moment, quines reaccions podem esperar, pautes d'autocura per gestionar el malestar que es pugui experimentar aquestes reaccions. És molt important que parlem de les reaccions, però que no concretem què hauria de passar, que ho deixem obert, perquè si no, la gent s'agobia, no? I els nens llavors diuen, oh, però és que a mi no em passa això, o és que a mi no m'ha passat res, o és que a mi m'ha passat això i ells han dit l'altre. No direm coses concretes, direm que poden haver-hi reaccions, que hi ha gent que reacciona més, que hi ha gent que reacciona menys, no? I el més important és que ens passi el que ens passi, ens pot generar malestar. I aquí sí que podem fer alguna cosa. Parlarem de timings, no? Dies, setmanes. Explicarem una mica la base biològica de tot això, de que són respostes adaptatives, que és la forma normal de funcionar el nostre cervell. És important que oferim informació de qualitat sobre els factors de protectors i de risc, no? Perquè ells, per enfatitzar que facin uns i deixin o minimitzin els altres. És important motivar-los en que siguin part activa de la seva recuperació. Evidentment, en cada franja d'edat ho farem d'una manera determinada i si esteu pensant en nadons, òbviament això ho farem. No podrem fer una psicoeducació amb nadons, és obvi. I també ens serveix per veure quines persones estan més afectades i necessitaran un seguiment preventiu més intens. La psicoeducació, al final, sí que l'han de fer professionals és un molt bon moment per nosaltres com a professionals per fer un screening. Per fer un screening i detectar aquelles persones que estan en major risc. A vegades, quan els afectats directes són els mateixos nens o els adolescents, es fan sessions en paral·lel amb els familiars, just en el moment d'impacte, per poder-los explicar què passarà i ajudar-los a aplicar segons quines tècniques els primers dies. Si no, un pla ideal a la primera sessió és al cap de 3 o 4 dies de l'impacte i una segona sessió al cap de 3 setmanes, quan la fase d'afrontament ja hauria d'estar, no?, com acabant, de fet. L'apliquem nosaltres, l'apliquem persones que habitualment treballem amb els afectats, metges de família, infermeres, mestres, treballadors socials, tots vosaltres. I amb la formació adequada, no?, que en el cas de professionals que de la sanitat solen ser unes 6 hores de duració, no és una formació superextensa. Tècniques grupats. Nosaltres concretament treballem amb les Teaching Recovery Techniques, són les tècniques que venen del nord d'Europa i funcionen superbé. De fet, ara hem tornat a Líban amb nens desplaçats de Síria i estem fent una intervenció amb ells, amb TRT, i és la tercera tongada que estem fent en aquesta vegada i funciona molt i molt bé. I penseu que us estic parlant de nens desplaçats, que el trauma és de llarga durada, vull dir, no, meravellós. Com es treballa? Es treballa mitjançant la psicoeducació, aprenent eines concretes d'abordatge d'intrusions, una exposició gradual al record dels fets traumàtics. Què intentem? Que es puguin integrar les memòries, passar la recuperació i arribar a una resolució real de la situació traumàtica. Els objectius? Una mica el mateix que la psicoeducació, però també com més concentrat ja amb la sintomatologia que hi és present. Recordem que aquí ja tenim estrès posttraumàtic instaurat, explicar l'origen de la sintomatologia, cicle de manteniment, oferir una caixa d'eines per abordar ells mateixos la seva pròpia sintomatologia traumàtica, posar fi a l'habitació, això és un dels objectius clars, i possibilitar la integració de les memòries. D'alguna manera creem el relat durant l'impacte i fomentem l'intercanvi guiat, controlat d'experiències. Normalment es fan grups de persones, si bé és cert que que hagin viscut el mateix, si bé és cert que es pot adaptar també a sessions individuals. Són entre 5 i 8 sessions i les apliquen a professionals que ja treballen. És a dir, per exemple, nosaltres a Síria, al Líban, el que hem fet és entrenar els mestres i són els mestres els que estan aplicant aquestes tècniques. Però és igual, vull dir, al final la podria aplicar qualsevol que estigués en contacte amb els nens i que tingués relació amb ells. Tornem-hi, no? Infermeres, treballadors socials, psicòlegs. Normalment no ho fan els mestres perquè són els que, bueno, com les figures de referència professional que tenen més ubicats els nens a qualsevol franja d'edat.
La formació requerida, unes 25 hores. No, no, tampoc és més llarga que l'altra, però tampoc és tant. I, finalment, la teràpia centrada en el trauma. Òbviament, aquesta sí que és per professionals especialitzats. Aquí en teniu múltiples. Evidentment, les que estan més de moda ara mateix, teniu MDR, teniu Check, teniu Brain Spotting, no? Però, al final, qualsevol tipus de teràpia centrada en el trauma que ens permeti reduir la sintomatologia, combatre la indefensió, controlar tota la sintomatologia associada, bàsicament, depressius, símptomes depressius i ansiosos. Abordar directament les disfuncionalitats familiars que s'hagin pogut generar degut a tot això. Revertir l'enlentiment o el deteriorament en el desenvolupament dels nanos. No? Tot això, les tècniques que ens permetin fer això seran benvingudes. Jo us he dit les que ara mateix estan com més en boga. I ja entrem a l'última fase. Tots sabem que per treballar amb els infants i els adolescents el més important, òbviament, és poder treballar bé amb les famílies i que aquestes siguin l'eix clau, d'alguna manera, en el procés de recuperació. També ens permet una continuïtat assistencial perquè al final nosaltres vindrem, marxarem, estarem, no estarem, però els familiars estaran sempre i sempre, esperem, seran les figures de referència d'aquests nanos. Què és interessant? Poder treballar amb les famílies els primers auxilis psicològics. De fet, una intervenció comunitària en salut molt interessant és des dels centres que treballeu amb infants i adolescents, és entrenar a les famílies usuàries en primers auxilis psicològics. Per què? Perquè ja hem vist que els esdeveniments potencialment traumàtics no tenen que ser grans catàstrofes, que últimament en portem unes quantes, sinó també poden ser coses del dia a dia. Es pot morir algú de la família i que sigui potencialment traumàtic, un diagnòstic d'una malaltia terminal al teu pare o la teva mare, que el teu germà petit acabi ingressat a la UCI, aquestes coses. Vale. Llavors, els primers auxilis psicològics són molt més efectius si s'apliquen per les figures de referència. A més, això també ajuda els adults a afrontar millor la situació perquè senten que estan fent alguna cosa útil, perquè no recuperen una mica la situació de control. I llavors, d'alguna manera, fem que tots... controlin més i estiguin més implicats en fer alguna cosa, en fer aquest afrontament actiu. També és cert que sovint, si l'esdeveniment crític és familiar a petita escala, pot ser que els pares no siguin en el seu millor moment. Llavors, bueno, hem de donar pautes, que siguin conscients que si ells no estan bé no podran ajudar els infants a càrrec. Hi ha un exemple que m'agrada molt, que és que, bueno, que això és com són les mascaretes d'oxigen dels avions. Bueno, clar, ja quasi no viatgem, no? Però és un exemple bastant gràfic. Quan cauen les mascaretes d'oxigen, el primer que et diuen és primer te les de posar tu i després ja li poses al nen o a qui sigui que tinguis de càrrec. Bàsicament, perquè si no te la poses tu, pot ser que ni arribis a posar-li perquè no, et deixi d'arribar oxigen i ja no puguis fer res. Doncs això és el mateix. Primer que t'has de cuidar i el primer que has d'estar bé ets tu. Un cop tu estiguis bé, podràs ajudar a qui sigui a que es recuperi. Millor, perquè si no els dos segurament acabeu pitjor. I després hem de poder treballar certs tabús, certes creences rígides i poc saludables que es tenen sobre els infants i els adolescents en general, no? Per exemple, no és correcte deixar-los a banda, no és correcte que si passa alguna cosa els enviem a casa d'algun familiar mentre nosaltres gestionem les coses. No? No és correcte que no els fem partícips del que passa, no és correcte que no els hi preguntem si volen anar al tanatori o no, no és correcte. No. Aquesta sèrie de coses, que a vegades és més una cosa social, apresa culturalment, bueno, potser hem de donar certes pautes al respecte. Cada familiar farà el que consideri. No? Nosaltres simplement donem uns tips perquè ells puguin gestionar-ho. També és molt, molt important que no els hi passem per sobre, que ells sentin, i això no només, o sigui, que no ho sentin no només com els professionals, sinó que els empoderem respecte que no els hi passi amb familiars, no? Que no els hi passi amb la família extensa, que vulguin prendre el control de la situació, perquè com que tu s'has afectat, ja ho faig jo, no, vale, estic afectat, però me'n puc fer càrrec i també m'ajudaran en el procés de recuperació. I intentar no fer aquest exercici que fem a vegades amb els nens de ai, pobrets, quan són molt petits,
i com sobreprotegir, del pal, doncs no s'enteren de res i no farem res, i amb els adolescents de... hi ha un punt que els adolescents et diuen, oh, és que m'agobia molt, o sigui, estan tot el dia preguntant-me què passa, tant... bueno, doncs podríem donar algunes pautes també en aquest sentit, no? De donar espais, de poder acompanyar sense agobiar. Us poso un exemple de com serien aquestes pautes. Posaré un exemple com són aquestes pautes amb nadons i amb adolescents, simplement perquè, com a idea de tot això, ara us he dit moltes coses, no? De com treballar amb les famílies, però uns exemples. Amb uns papis que acaben de passar, unes figures de referència que acaben de passar un esdeveniment crític amb el seu nadó, que el seu nadó hagi viscut una situació traumàtica. Una situació traumàtica per un nadó podria ser violència de gènere durant l'embaràs, podria ser la mort de la mare durant el part, que pensem o que tinguem la sensació que el nadó, evidentment, cognitivament no té càrrec del que ha passat, però això no vol dir que no tingui conseqüències per ell, perquè, evidentment, la situació l'ha viscut. I us dic que, per exemple, el conflicte bèl·lic, i amb això ara s'estan fent molts estudis a Ucraïna, afecta el desenvolupament del fet amb la mare i tenen conductes d'estrès a posteriori. Llavors, primer de tot que estiguin bé ells i després tot allò que ens ajudi a contenir el nadó. ¿Vale? Evitar llums i sons forts, parlar-li a una distància d'uns 20 centímetres, que ens pugui veure bé la cara, amb una veu suau, tranquil·la, intentar fer-ho quan veiem aquesta mirada brillant. Si penseu en segons quins models, bueno, la Núria ja ho sap, però jo treballo amb Brazelton, si penseu en aquests models de Brazelton, de Knit Cup, tot allò que nosaltres utilitzem per treballar amb el nadó, per fer l'engagement, la interacció i que estigui vinculat a el que nosaltres li estem mostrant, els hi podem ensenyar als papes, fer més un NBO, no? un entrenament amb els papes per com llegir el seu bebè. Explicar-los maniobres de consolació, no? La mà sobre la panxa mentre li parles suaument, mentre la cotxes, que tingui els braços i la cama recollides el més a prop possible del cos, que el deixi dormir, explicar-los els estats que hem parlat abans. Amb adolescents, evidentment les potes són nosaltres, completament. És important que ja els tractem com si fossin adults, no desentenent-nos d'ells, però donant-los autonomia i donant-los, empoderant-los en la capacitat que tenen del seu procés de recuperació. Els acompanyarem, però els acompanyarem sense infantilitzar-los. No els adoctrinarem, aquesta paraula últimament és com terrible, no els intentarem imposar el que han de fer, no els intentarem imposar com haurien de ser les coses, perquè és millor que estiguem disponibles en lloc d'estar molt a sobre. Hem de respectar els espais d'aïllament i el contacte amb el grup d'iguals. També hem de vigilar les conductes de risc que puguin tenir aquest grup d'iguals, ¿vale? Però això ja és com més des de la barrera. Al final, és un cercle, no?, que es retroalimenta entre la família i l'adolescent, que conté i modela l'afrontament. Si nosaltres li donem un bon model, l'adolescent tindrà algo que podrà imitar, encara que nosaltres no li imposem directament. Modelem l'afrontament, l'abordatge personal a l'estrès, l'autoimplicació en la gestió de l'incident crític, no? L'ajudarem a que ell pugui gestionar l'incident crític des del seu lloc i des del seu rol dins de la família. I el recolzament, òbviament, del grup d'iguals. I amb això, no sé si teniu preguntes. Moltes gràcies, Alicia. Doncs estic veient que al xat no hi ha cap pregunta. També és veritat que estem una miqueta justos de temps, però donem uns minutets per si algú té algun comentari que vulgui compartir o algun dubte. Jo volia... Ha sigut molta informació, ho sé. Sí. Gràcies, Alicia. Jo volia fer un breu comentari perquè, bueno, m'ha agradat molt la presentació i crec que ens has donat molta, molta informació. Potser també necessitem temps com per digerir-la, inclús jo m'he quedat com amb ganes de poder aprofundir més, no? I pensava en la importància de la mirada del trauma, no? En la nostra feina de... que treballem amb la salut mental, perquè és veritat, com deies al principi, que moltes vegades ens pot passar desapercebut, no? Que hi ha molta sintomatologia,
no? Més clínica depressiva, dissociació, ansietat, però que a sota d'això, no? Hi ha un origen traumàtic. I la importància de que nosaltres com a professionals, no? I crec que des de la Fundació ja tenim també com protocols per poder-ho explorar, però que és molt important, no? Perquè vas, doncs també en nens, això a vegades pot passar desapercebut, no? I la importància de que ho puguem captar. I després pensava en... Bueno, jo tinc formació en MDR i pensava que una de les coses que m'ha ajudat molt també a entendre, no? Aquests models explicatius del trauma, no? I a treballar amb els pacients, és que ells donen molta importància a que una situació traumàtica, no? Genera una creença negativa sobre un mateix, no? Llavors, a banda de la situació, que sigui la que sigui, no? I que cada persona la viurà diferent, em semblava que això és un element nuclear, no? Tant per poder entendre com se sent la persona, no? Perquè a vegades doncs, es poden crear creences en relació doncs, a ser dèbil, no? A no haver actuat bé, a que aquella situació ens fa pensar que nosaltres no som prou bons, no? I com això també és una part nuclear del que serà la intervenció i la recuperació, no? I res, agrair-te això, la presentació, perquè crec que... I la vostra feina, que penso que, bueno, que és supernecessària. Merci. De fet, és superinteressant això que dius de l'MDR, en el sentit de que, bueno, evidentment, amb la teràpia d'MDR, si hi ha algú que no està sensibilitzat, una de les coses més importants és que canvies la cognició negativa per una cognició positiva i la persona acaba integrant en el record juntament el que ha passat amb una cognició positiva sobre, no? Comença pensant què li agradaria creure d'ell mateix en el moment actual i d'alguna manera el que es treballa és perquè no visqui en el passat. Això és interessant quan ja estem en estrès posttraumàtic instaurat, no? Que de fet és el que veiem més. Quan treballes amb la MDR d'emergències, una de les que més la fas grupal i tal, una de les coses és que treballes simplement per desensibilitzar l'impacte i el que t'acaba de passar i la imatge, no? Perquè realment la cognició negativa apareix quan no som capaços d'integrar el que ha passat, perquè llavors també d'alguna manera li donem una significació, anem elaborant de forma totalment disfuncional i per això apareix aquesta creença negativa, aquesta cognició negativa sobre nosaltres mateixos. I sí, o sigui, de cara a les teràpies ja més de, no? de estrès posttraumàtic consolidat, és superimportant. Alicia, hi ha Alexia Bas que pregunta sobre un terme. Diu, què és NBO? L'NBO és una tècnica, hi ha un grup a Boston, als Estats Units, que a l'Hospital de Nens de Boston, liderat en el seu moment pel senyor Brazelton, que es va morir, pobre, ha fet unes tècniques per ajudar a llegir els nens. No? Ells venien d'una època en què els nens es pensava que no sentien ni dolor, i ell, amb Hayley Lizals, amb el Kevin Nugent, amb tota una sèrie de gent, van fer estudis i van desenvolupar unes tècniques per poder avaluar i ensenyar a llegir als nens. La continuació d'això, la NBO, és la Natural Behavior Observation, és més moderna, o sigui, és l'evolució de l'NBAS, i permet fer un treball amb els pares, com a clínics, en el que aprenem a llegir el nen de forma conjunta. És un treball conjunt que fa amb els pares, es fa com una avaluació, no és avaluació com a tal, però ens permet veure coses a nivell clínic, però la gràcia és que treballes amb els nens i amb els pares, els empoderes i els capacites, perquè en els primers dies, els primers mesos, sigui tot més fàcil i donar alguns tips perquè vagi millor i sigui més fàcil i més amable tot plegat l'experiència perinatal. Molt bé. I la Celia Castillo al chat diu: hola, alguna formació recomanada sobre intervenció psicològica en situacions crítiques? N'hi ha moltes i moltes de molta qualitat. Jo recomanaria la nostra, però quedaria molt lleig. Hi ha postgraus
a la Universitat de Barcelona, em sembla. Nosaltres tenim curs, de fet, nosaltres tenim cursos gratuïts, que si estàs interessat però no estàs molt decidit o tal, nosaltres tenim cursos gratuïts que almenys pots veure, de primers auxilis psicològics supercomplet, que almenys pots veure si realment és algú amb el que vols aprofundir. Després hi ha cursos de tècniques concretes, com la que parlàvem abans, de l'MDR. Hi ha cursos que estan destinats a poder gestionar les emergències en si. A l'Escola Nacional de Protecció Civil hi ha cursos molt interessants. Bueno, és que, com que no sé si és professional o laico, el ventall que he donat pot servir. Perfecte, gràcies. La Sílvia Blanc també ha escrit, moltes gràcies, molt il·lustratiu, he de marxar. No sé si hi ha algun altre dubte, algú més vol fer alguna intervenció? Bueno, jo molt ràpidament, Alicia, també agrair-te la teva exposició magnífica i molt interessant. Simplement és una reflexió, em feies pensar, quan parlaves de la situació traumàtica pel nadó, em feies pensar en adopcions i en acolliments, no? Em feies pensar en la separació del nadó, no? De la seva mare, que també els companys que hem treballat en l'equip d'adopcions segurament ho pensen, i els companys de l'UCIM també, no? Quan hi ha d'haver una separació sobtada, no? D'un nadó de la seva mare, no? I pensava que interessant poder formar els pares, no? Els pares adoptius, acollidors, els educadors, en aquestes tècniques de consol, no? que parlaves, en aquestes eines per poder entendre, no? el nadó, que aquesta separació, bueno, pues genera una empremta, no? Traumàtica. Ja està, simplement era aquesta reflexió i agrair-te molt la presentació. Molt bé, doncs ho deixarem llavors aquí. Moltes gràcies, evidentment, a Alicia Álvarez per la teva ponència, també a la Núria Beà i a tots vosaltres, els i les que heu assistit. Com us deia al principi, doncs, tot aquest material ha estat gravat, el compartirem, el rebreu, i també la presentació, que l'Alicia ja me l'ha enviat, també us la farem arribar perquè tingueu tot el contingut per si el voleu recuperar en qualsevol moment. I res, aquesta és, com dèiem també, la darrera sessió clínica abans de l'estiu, per tant, la propera cita, aquesta vegada serà d'aquí un bon temps, serà a l'octubre. Us desitjo, si no ens veiem, que passeu un bon estiu i serà llavors fins a la propera. Moltes gràcies. Bon dia.